Voldria saber la teva opinió sobre Just a Martorell. La meva opinió sobre Just a Martorell és una organització esportiva en què la gent pot apuntar-se, estar en amics i divertir-se i aprendre. Mira, voldria saber què opines tu de Just a Martorell. No, la veritat és que Just a Martorell és bastant entretingut. És millor encara que Jagger i que Softtomat, perquè almenys he vist que s'utilitza més la força allí que així. Així s'utilitza més els esquivos i tot per a poder guanyar, per així dir-ho, però sense usar la força i sense buscar guanyar. Dime, com acabaràs tu així en Just amb nosaltres? Acabé en Justa per un amic meu, que començarem ahí a poc, organitzant events i així estic, entrenant-me i llavors ja veuré. Com acabaràs en Just a Martorell? La veritat és que per una bona amiga, la veritat, vaig acabar així. Li va agradar i vam venir. Sí. Dime, li recomanaries a la gent que s'apuntara a Just a Martorell? Que vinguera així i s'entrenarà a nosaltres? Li ho recomanaria perquè estàs entre amics, una família, els germans, pots entretindre, disfrutar i ser feliç. Home, la veritat és que sí. I de més, els que estan en Jagger o tot això es passaren, aunque siga per a fer un vistazo i mirar-ho. Molt bé, doncs moltes gràcies. De res. Llepa, ¿qué más estoy discutiendo? Sé que... Zoom. Que te pego leche. Me ha pegado la leche. Esto sale en el vídeo, esto sí. Oh, un abrazo, dame un abrazo. ¡Oh! ¡Oh! Dame un abrazo. ¡Oh! Dame un abrazo. Molt més que Jagger, que és el que força,
usar més la cabeza que la força. La cabeza. La cabeza, o sea, la inteligencia y todo eso. Sí, la sí, fuerza sí, sí, bruta. sí, sí, tranquilo. Y dime. Espérate, ya, que yo...